Sí, es presenta amb molta il·lusió, amb moltes ganes ja també de poder començar. Falten 2 dies i bé, he tingut molt de temps per estar preparant-me també, per començar la pretemporada amb plenes garanties i doncs crec que serà un any molt bo també per nosaltres. Sí, que és veritat doncs, que crec que s'ha fitxat un grandíssim jugador, un jugador molt i molt complet, que sobretot doncs, té el que és el futbol, que és el gol, no? I en aquest sentit crec que sortirem molt a guanyant. El nivell de l'equip doncs, pujarà i el fet doncs, que estigui ell és una cosa molt bona. Sí que és veritat que doncs, des de que estic així al primer equip estan sonant molts noms, sempre de centrals, no? I de moment no se n'ha trobat, però si al final doncs, té que venir algú, doncs benvingut sigui, intentarem ajudar-lo al màxim possible perquè ja la lliga comença i no es pot parar, no? I en aquest sentit el més important és que se senti com a gust, si ha de venir algú, i si no, doncs amb els que estem de moment poder tirar endavant seria el millor. Bueno, crec que serà una final molt disputada perquè Alemanya va molt forta i Argentina doncs, també té les seves coses. Crec que prefereixo també que guanyi Argentina perquè tinc dos companys allà, tant el Mascherano com el Leo, i crec que és important, no? Que tenir dos companys més que siguin campions del món, tot suma i els desitjo tot el millor. Doncs les sensacions són boníssimes. Jo per mi crec que doncs, és un dia molt, molt feliç per mi personalment, perquè crec que doncs, el fet de que hi hagi una penya barcelonista a Sant Jaume dels Domenys i que a sobre doncs, porti el meu nom, per mi és tot un privilegi, tot un honor, i doncs tot sigui així, no? De fer barcelonisme i que bueno, que és un dia molt important per nosaltres, per tot el poble.